El cervell no me'l perforava, però per poc més m'he tret els ulls, sort que portava ulleres, perquè hi ha uns punxes, efectivament, entre el presbiteri, des la drena de l'altar, i se suposa que és, era el lloc on estava el monge. O sigui, era per als franciscans que els feien la missa, doncs que no s'acostés gaire, són unes punxes realment, ja a l'altura dels ulls, eh? Per a treure, no uns, els dos alhora. Bé, hem anat a Nàpols, on el mestre Josep Aguil Grilli va estar molts anys. Mestre Tita, en tot cas. Oh, mestre Tita, què diu encara? De Barro. En italià, què vol dir un mestre Tita? Un maestrino. No, en italià, què és un mestre Tita? Un bocí, el bocí, mastro Tita. Ah. El mastro Tita és un bocí, el que s'encarrega de les execucions capitals. Bé, doncs, amb aquesta ponència de clausura, el mastro Tita executarà les jornades. Endavant. Com se'n diu? Jo quan me digues, va ser molts... Bon dia i bona hora. Perquè a França, i no sé per què avui estic molt afrancesat, no us ho puc dir, clarament, però algú aquí a la sala tindrà alguna intuïció, i a França fins a les 12 de la nit. És bonjour! Doncs agraeixo molt d'estar aquí, perquè m'heu ressuscitat a vida, no dic plena, però vida a mitges, davant d'una progressió d'anys que ja em portaven totalment ja fora de lloc. Però, feta aquesta premissa, tota la ponència no serà que una premissa, ponència, comunicació, no serà que una premissa, entro a la lectura. Amb la publicació del volum primer de tres que formen el projecte d'edició de la poesia completa, o tal vegada obra sencera d'un personatge gairebé símbol del barroc català, Francesc Vicent García, inicia una nova etapa de les edicions Barcino, o Barcino. Barcino ha estat una editorial de qualitat i prestigi filològic i literari i quelcom més a la cultura catalana. Fa poc que ha renascut a nova vida gràcies a un equip de gent jove i relativament jove, a l'empar del segell de la Fundació Carulla. Aquest podria fer moltes divagacions aquí a propòsit de la Fundació Carulla, però no. Aquest referent no és sobrer, ja que de fet per si no neix d'una idea que fou també un somni, talvolta identificat amb un desig noucentista, interrogant noucentista, de bastir una cultura catalana entesa com a excel·lència. No podem entendre la Barcino sense els nostres clàssics. I tampoc no hem pogut concebre aquesta col·lecció i empresa editorial fora del magne esforç de la Fundació Bernat Metge. Per cert, d'aquí dos o tres dies, el dia 14, al Palau Requesens, seu de l'Acadèmia Bones Lletres, es fa una celebració dels nostres clàssics. Només ens han comunicat la cosa a uns pocs, crec. I de fet he preguntat amb alguna persona important dins de les institucions del país. El país? On té? Algú l'ha vist? I res. Però el 14 a la tarda, al Palau Requesens, si algú va amb una pancarta i diu nosaltres també som de la Fundació Bernat Metge, jo no ho he proposat, ni ho he dit, ni ho he impulsat. La proliferació actual, amb l'obertura envers la cultura contemporània, i no exclusivament la erudita, neix d'una valoració alhora gloriosa i impròpia, generar de la cultura medieval catalana un saber general, i per tant una renaixença clàssica i dels clàssics. No és, d'altra banda, un cas curiós. El cas radica en el fet prou fort dins l'Europa culta de la primera meitat del segle XX
mentre es dispersen politiche, sentiments, ideologia de la cultura cruciana, del croce, i per conseguent de la cultura de l'Itàlia antifeixista, que tingué un punt de contacte important i una similitud amb la cultura catalana de l'època. En realitat no ha estat un cas que entre les col·leccions europees de clàssics grecs i llatins figurin, com va esdevenir a Itàlia per la edició La Terza, que fou l'editorial de referència de Croce, els nostres clàssics i també el volum de la Bernat Mitjà. De fet, foren aquests gairebé les úniques edicions catalanes de, i en català de qualitat dignes de dictar lleis universals i filològiques quasi com les acadèmiques dins d'aquella Europa superba i de tenir una acollida de respecte a tota Europa. Faré un exemple i amb aquest exemple citaré per primera vegada Albert Rosich. Vàrem un dia, fa molt temps, però ja som majors, no? Que vam anar plegats a casa del Josep Vicent Foix, allà a Sarrià. El Foix vivia en una casa obrera, malgrat ser milionari, i mor-se amb un Rolls Royce. Però era menestral, ell, de fet. Com aquest llibre petit però dens demostra que ho fora, que ho havia sigut, ho havia estat, també Garcia. La menestralia, ja veurà, que tornarà aquí a sortir amb un toc més literari. Foix estava molt content, o molt orgullós, perquè era un home orgullós. Podria explicar algunes anècdotes, però no tinc temps per llegir el que tinc escrit i llavors no em puc anar dispersant per aquí i per allà. I Foix estava orgullós, ell menestral, de pertànyer a una cultura que havia produït la Fundació Bernat Metge. Ens la va ensenyar al Rosich i a mi, dient, mireu, no, ella tot petita, però. Fou Barcino, la Barcino o Barcino de Casacoberta, per fer noms, en efecte. En imprimir el volumet de l'Enfant Prodige Martín de Riquet, quan tenia 20 anys, titulat L'humanisme català. I fou sempre Riquet en establir més tard l'enllaç mitjançant l'erudit metge, el cistellador dels sabers laics, la sutura entre els antics admirats i el modern renascut. El fet de la Bastino d'ara, amb aquesta empresa actual, quasi renascuda a nova vida, la Bastino, vulgui fomentar un pont entre models clàssics i del classicisme i tractament de la literatura i cultura moderna, i que per fer-ho el primer acte, el propòsit, es centri en el màxim representant del barroc als Països Catalans. Té doncs aquest fet un precedent, un pare fundador medieval, segons la cronologia encara acreditada, allò del medieval, perquè jo fins i tot he escrit en algun lloc això de la mitjana eterna o molt llarga, i crec bastant poquet. El principi de donar vàlua o reivindicar la modernitat, o sigui, la primera modernitat, s'havia insinuat més d'un cop, però mai amb la destresa i la voluntat d'ara. El mèrit de l'empresa, que ha estat llarga i també a punt d'ensopegar per dificultats objectives i alhora es conjuntural, és mèrit gran de la constància d'Albert Rosich, que en algun moment ha vorejat el capteniment.
un grup que podríem considerar compacte. Puig comparteix passió científica comuna i utòpiques patriòtiques solidàries, en bona i màxima part ha estat impulsat per Albert Rosich i el seu mentor Joaquim Moles, que últimament ningú cita. No, jo seria l'últim per citar-lo, per diverses raons que ara no venen a compte. Però ara compten els resultats. Penso en el treball sobre Francesc Fontanella i el seu entorn, Joan Pujol i el seu entorn, Joan Joli Pujada. Hem tingut l'editor aquí connectat amb nosaltres virtualment, però m'hauria agradat que fos present. I altres puntals d'allò com ha batejat cultura de la modernitat, per defugir fragmentació i generalitat, quan no simplificació del passat, en part almenys un passat de provinença i origen renaixentista. Ara finalment s'aborda el recull, potser més dur i perillós, de gairebé 3 segles de mancances, foscor, i per què no dir-ho, decadència política, cultural i de producció literària. Ah, jo sóc així. M'heu donat el telèfon, com es diu ara, i el faig servir. Perquè jo no sóc per la justícia, ho comentava avui amb una persona que m'agrada molt, sóc per la venjança. Tanmateix, el personatge i la figura literària majorment coneguda i reconeguda que va viure aquell moment històric de l'exclusió de la modernitat catalana fou el rector de Vallfogona, el que va encabeçar una història i una època. Cal dir que això s'acompleix en la seva primera entrega amb un volum que s'obre amb el recull de 60 sonets. No són pocs, però volen ser tots el que hom pot rebre en una edició intencionada a acollir exclusivament textos denominats per propi filòlegs com a criticables, bueno, no sé, és igual, jo no sóc ni de dialecte barceloní central, ni de dialecte occidental o mig occidental com el del Camp de Tarragona, que deien que havia de fer bé, etcètera, etcètera. Com si foren textos, o un text unitari o unificable seleccionat si fos per una edició crítica, ectòticament inqüestionable, o a manco una de les denominades pels filòlegs criticables, terme que agrada i fou utilitzat per part d'un filòleg, Albert Auf, de formació anglosaxona, alhora que europea, entre la decantació francesa i l'italiana. Rosich, autor, aplicant-hi tot pràcticament el material recollit dins d'un corpus exhaustiu de l'obra de Francesc Garcia. Diré de seguida que respecte al meu agosarat assaig de l'any 1965, mira, jo sóc vanitós, no puc fer-hi més, encara ho porto aquí. I he portat l'edició del 69, i també la reedició del 85, per dir que durant un temps ha estat famós, jo també. Que aplicava una 80ena de sonets, amb la inconsciència o porfíria d'en que havia en un subgènere com el sonet, que fou a tota Europa del temps el lligam més sòlid de la continuïtat de la primera versió del neoclassicisme a l'espai mediterrani entre Itàlia i Ibèria i totes les derivacions del manierisme i després del barroquisme, em va produir, aleshores, em va impulsar cap a una reflexió no fàcil. Amb la fixació i consegüent depuració del text a partir dels criteris adoptat per l'equip de Rosich i per ell tot sol, que n'és pràcticament la part majoritària, sinó la part gairebé total,
fonamentata en el reconeixement d'autenticitat a partir de l'atestació de cada text reconocible com del poeta per la seva presència als manuscrits, molts o almenys més d'un, el rigor que en algun moment potser amb exageració barroca en Rossí denomina neolacmanià, terme sobre el qual tinc les meves diguem diferències, podem encaixar en un subgènere de sonet amorós si la descrivim a un estil neoclàssic individualitzat fora d'altres subarticulacions genèriques, o si es prefereix sota una diversa definició, diguem-ne, estilística, satírica, escatològica, obscena i fins i tot jocosa i paròdica, on podríem encabir el numerat per l'edició ara de referència, és a dir, la part majoritària d'aquesta edició, on trobem aquests sonets, els que no els han numerat 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, no, no és aquesta l'edició, 31, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50 i 60. És a dir, que el gruix no són els sonets neoclàssics, perdoneu, sinó els altres. Però no és intenció meva en aquesta avinentesa enfilar-me en un comentari sobre anecdòtica o qüestions lingüístiques o ben ventit de lingüística històrica. Tanmateix, hem de reconèixer que el tractament al qual sometem els textos moderns a l'hora d'una edició fiable i valorable com la d'un clàssic modern no és innocent. En part, almenys, i en part, decidir on situar la forma del poeta, el seu estil i, per consegüent, el seu usus scribendi pot crear en l'editor un sentiment de parcialitat i, per dir-ho amb mots de Garcia, per la inclinació inevitable de la flaca parcialitat de Malventura. Ho diu ell, He dit això perquè l'editor de l'edició present, que comentem i celebrem en un lloc destacat de la seva introducció filològica, cita Ausias Marc amb una grafia intencional e intencionada, on apareix l'accent a la vocal, no apareix, desapareix l'accent de la vocal final del nom i manca l'H com a terminació del cognom. Ausias Marc, no Ausias Marc. No sé si... Dos maneres gràfiques, volgudes i motivades amb circumstàncies i finalitats diverses al seu moment per Martí de Riquer, que jo segueixo i que majoritàriament em venen corregida en textos editats en àrea catalana. Perquè jo escric Ausias Marc i després em surt Ausias. No, ho dic, m'és igual, De tots aquests que he numerat, seguint la numeració editorial, em dono més avant el llistat, aquests 22 a 60, l'índex de primers versos. Aquests primers versos poden il·lustrar qualque possibilitat interpretativa i talvolta justificar el títol de la meva comunicació. A continuació dono ara els textos del qual poden apuntalar estrictament un minicorpus de contingut i forma oscil·lant entre manierisme i barroc. Per què? Aquesta distinció entre manierisme i barroc jo personalment no la sé fer. I que d'acord amb una allargada tradició de segura acceptació intereuropea diversa i en bona part dispersa
i tanmateix inserta en un genèric interès descriptiu per l'entorn del cos femení 35, 36, 37, 41, un lloc especial mereix el 44 per al·ludir, encara que pugui ser ingenu o casual, referir-se als ulls verds de la dama de Dan, del Dan. Quan los ulls d'esmeralda, gràcia mia. Aquest petit aplec el reprodueixo aquí mateix per veure si hom pot intentar, a partir d'ell, despigar l'espècimen d'una mena de teoria del sonet modern, segons Francesc Vicent Castilla. I estan aquí, no? Aquí. Sí, no, estan allà. Sí, sí. Bé, fins i tot aquesta selecció mínima, en aquesta selecció, el darrer poema recull, segons el principi de la recol·lecció, és a dir, acumulació i recol·lecció, no? Al darrer vers, una clau important de l'èxit del barroc castellà, concretament el de barroc i manierisme, concretament de filiació cortesana, el mot brio, tan volgut per Lope. La meva lectura hermenèutica lupiana és que brio recull i popularitza per l'ús popular, la virtus cavalleresca d'exclusiva atribució a l'estament senyorial. Estic acabant, gràcies a Déu. No, estic acabant, gràcies a Déu, per vostès, que s'alliberen i poden anar a fer qualsevol cosa de més profit. I també per mi. Perquè després de tanta estona concentrat per intentar entendre alguna cosa, la lliçó, o uns arguments, o unes exposicions, del qual en tenia molt poca cosa, perquè no les estudiades. Perquè si no era pel Massip que em cridava a parlar d'aquestes coses, jo ara, si estudio alguna cosa, no estudio això. Si estudio alguna cosa, però la veritat és que estudio molt poca cosa. Òbviament, en el primer cas, la presència d'un tret cosmològic, Aurora, tipifica el sonet. En el segon exemple, del volta precedent de Garcia, més citat a la tradició, com pertanyent a un precís eix temàtic, el de la dama que pentina davant d'un mirall una cavallera negra, que ha tingut aquí una exposició molt, molt important, a la qual només afegiria una cosa, que si el sonet és el terrat i la dama té el cabell negre i no ros, és evident que el terrat, si és descobert, la dama no es pot pentinar, perquè el sol li estropella el color del cabell. En lloc de ser d'azabeja, es torna d'un color de lleixiu. Oh, perdó, A part, prou, encara que només a dins d'un fins a un cert punt migrat abast, que aquest vol ser una adició a un model en bona manera aristocratitzant de selecció del lèxic i, per tant, de les temàtiques predilectes pel poeta. El, diguem-li, poeta símbol, el Garcia, vull dir. Després ve un apèndix, que són els primers versos de la part majoritària de l'aplec de sonets, elegit segons els criteris que he indicat, escollit per Ossip i per tota la gent que està d'acord amb aquests criteris, entre els quals, fins i tot, si em permets el verb, em vull escriure jo també. Aquest índex de primers versos ens diu
encara que ens podria dir moltes coses més, que la força teòrica del sonet de Garcia és superior, amb major grau, de la seva correspondència pràctica, que és, afirma, cap a una varietat típica d'una decantació barroca i alhora reminiscència o memòria manierista. Teoria i praxi del sonet no s'escauen com sinònims en el cas del nostre autor, però en són al contrari, en certa manera, en el fons diferent, encara que anomenar-los antitètics podria ser exagerat. I el seu interès envers un afany cap l'adaptació de la teoria de la forma mètrica es justifica i alhora justifica el sentit d'oferir al costat de la idea de representar, encara que de forma marginal o perifèrica, una manifestació formal del sonet que descriu el cos femení amb un gust exquisit, aristocràtic i angelical. I això per contrastar una presència assad més difosa de formes còmiques i grotesques, dominat, com escriu Rossí, a la pàgina 50 del seu llibre magnífic. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. No, vull dir, no he brillat massa. No, està molt bé, gràcies. Temporalment. Josep, per cloure, per culminar aquestes jornades que han estat certament esplendoroses i prolífiques, i bé, dir-vos que això es publicarà en un recull. Hem optat per un monogràfic, una revista d'aquestes indexades que tant interessa a l'acadèmia. A mi no, perquè estic jubilat i no he de presentar-me a cap concurs positiu. A mi tampoc no fa falta, ja tinc tot un gran dia aquí. Res de visitar els fets, tinc que dir aquí. Doncs bé, la qüestió és que, clar, és l'assaig d'escriptiu catalanístic, que conté una cua, doncs, com que hi ha cua, doncs ens ha reservat el monogràfic de l'any 26. Això vol dir... Això vol dir que tenim tot l'any 24 per a escriure. Podem votar sobre aquesta proposta? Jo proposo votar i voto en contra. Ara ja està. Sortirà abans del 450 aniversari del naixement de Garcia. Fantàstic. Sí, senyor. Ara podem demanar. Jo crec que per al·lusions el professor Rossí hauria de tornar a explicar al professor Rossí. Té la paraula, perquè a més el professor Grilli havia publicat 80 sonets l'any 79. Però s'han de repetir, com a mínim, són a poc. Unes precisions. De primer, moltes gràcies per una lectura tan atenta, tan detinguda, pels elogis, pel que representa que una autoritat com Josep Grilli llegeixi aquest llibre i l'aprovi en part o en tot cas amb el respecte que ho ha fet. Jo també li faria un homenatge pel seu recull dels sonets, que ha estat fonamental en el record de Vicent Garcia durant molts anys. Ha estat un llibre central i ha mantingut viu el record de Vallfogona durant tot el procés laboriós de reivindicació d'aquests últims anys. Sense aquest llibre hauria estat molt diferent. I era un llibre molt difícil de fer i que el fes una persona des de fora del petit món reivindicatiu o resistent català també era un aspecte molt positiu i donava a Vicent Garcia una personalitat i una qualitat indiscutible, un interès, una representativitat.
De manera que aquest llibre ha estat central i jo l'he tingut sempre com a llibre de referència durant tot el temps que he estat treballant amb Vicent García. I encara moltes vegades em trobo molta gent, publicat el meu llibre, que continua llegint les poesies, els sonets de Vicent García amb el llibre de Grilli, no amb el meu. O sigui que encara és vigent, no? Però volia, després d'aquests agraïments, volia recordar una cosa. Cada edició crítica és una proposta. És una proposta que està subjecta a anàlisi i a discussió. Del que es tracta és que l'editor doni tots els instruments possibles perquè aquesta anàlisi es pugui fer en profunditat. I voldria explicar, perquè hi ha molta gent que segurament això no ho sap, i és que està pendent de penjar a la pàgina Nise, en què hi ha tot l'inventari hi haurà tot l'inventari de la poesia catalana del barroc amb el temps, està pendent que s'hi pengin totes les variants íntegrament i tota l'explicació anecdòtica de cada decisió que s'ha pres, perquè s'ha triat aquella versió i no una altra, quina ha estat la font principal, tot això ja està. S'ha aplicat el mètode lemanià amb les correccions del neolemanisme, però del mètode neolemanià, però això no es veurà fins que no hi hagi totes les explicacions a la pàgina nise.cat. Un últim comentari que no té res a veure, és a dir, que molt insignificant, sobre Ausias Marc. Jo sí que poso l'H, sí que surt l'H aquí, ja sé que hi ha persones que no li posen, jo sempre poso Ausias Marc amb H, perquè si em dic Rosic amb H seria molt estrany, jo no posaria Marc amb H. I poso Ausias perquè en això sí que crec que Riquer no ho va encertar, perquè jo crec que si Ausias s'hagués dit Ausias, hauríem trobat almenys una vegada un text valencià que escrivís Ausias, que se li hagués escapat de posar Ausias, i no n'hi ha cap. Per tant, jo crec que segur que era una paraula aguda i que es deia Ausias, i poso la H perquè és la forma tradicional dels cognoms catalans, i perquè jo soc partidari que quan hi ha unanimitat en forma, respectar-la, perquè entre altres coses ni bibliotecaris, ni historiadors, ni documentalistes tenen obligació de saber filologia catalana per veure com s'han de corregir tots els cognoms que existeixen en el passat. No? Moltes gràcies per tot, Giuseppe, una abraçada. M'ha semblat que aquest és un excel·lent final per a aquestes sessions. Gràcies, Miquel. Molt bé, doncs, donem per tancat les jornades i ara anem aquí a l'Aula Magna, que sortim eixint amb esquerra i es espera els versos del rector.